Bueno, escolteu, doncs bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació, Rafel i Ricard. I gràcies a en Jordi Salvador, que és el dinamitzador d'aquestes xerrades que estem promovent des de la Federació. Les vam iniciar en ple context de pandèmia, en el que no podíem sortir a navegar, no podíem fer molt poques coses, estàvem molt limitats, i aleshores ens va semblar que aquestes xerrades telemàtiques eren una oportunitat per a una organització com la nostra, que estem arreu de Catalunya, i per tant poder-vos veure fàcilment de forma telemàtica també estava bé. Bueno, veig que aquí el Rafel ja ha entrat en matèria, ara li passarem la paraula. Molt bé. Bueno, escolteu, aquestes xerrades, com sabeu, la nostra organització té a veure amb la cultura i el patrimoni marítim i fluvial. La F de Rius també hi és. I ara recentment, no sé ara quan va ser, si va ser l'any passat, vam incorporar el Club de Vela de Barcelona, el Patí de Vela de Barcelona, a la Federació. Molts de nosaltres que estem actualment amb la vela llatina o amb altres embarcacions tradicionals provenim del patí o encara som patinaires, no? I aleshores poder tenir a la Federació una entitat representant els petits ens va semblar adequat. Ho vam proposar a la gent del Patí de Vela de Barcelona i de seguida van acceptar. I aleshores avui aquesta programació el Jordi, un encert, va suggerir per què no fer-ho entorn al patí. I per això entre nosaltres hi ha diversos patinaires, jo un d'ells, i em van demanar si jo podia moderar per aquesta condició també de patinaire. Encara que la meva condició és de patinaire de navegació tranquil·la i de dominguera i no regatista, però vaja, tinc cognoms il·lustres, l'Oriol Martí, que és un navegant del club de vela, que és un nebot meu, o els cosins Carrasco, que són patinaires, etc. Però jo de tota la família soc el menys regatista, però amant del patí, això sí, amant del patí, que és una de les versions possibles del patí, no? Bueno, i aleshores per això estic jo com a moderador, i qui intervindrà en primer lloc és en Rafel Figuerola, que com tots sabeu està en la trinxera aquí construint i reparant patins, però no només això, sinó dinamitzant aquest club polifacètic i molt integral, perquè tenen la part de construcció, la part de manteniment, de reparació, i després hi ha tota la part esportiva com a club, que competeixen en regates i en bones posicions, i a més del patí fan altres coses també, que ell ens explicarà. I després en Ricard Pedreira, que és un clàssic del món del patí, entre altres coses autor d'un best-seller, navegant en patí a vela, i que per tant ell també des de la seva experiència de l'edició d'aquest llibre i el que hi ha darrere de la publicació d'un llibre d'aquestes característiques també intervendrà. Està previst que feu una intervenció breu d'uns 10 minuts i a partir d'aquí el debat és obert. Hi ha molts temes a discutir, des de com s'ha de dir el patí a vela, el patí català. Quan vam fer la primera cartell vam posar una xerrada del patí català i van saltar les alarmes. No, el patí català no és políticament correcte, s'ha de dir patí a vela, patí de vela. I a partir d'aquí ja va començar el debat que avui seguirem amb vosaltres. Doncs vinga, Rafel, endavant. Doncs, primer de tot, gràcies, Víctor. Se'm sent bé? Sí. Gràcies. Jo parlaré una mica de la història del patí, del naixement de la nostra instal·lació aquí. I bé, aquí tenim una petita història, que és una exposició del Museu Marítim de Barcelona que ens va cedir, i aquí es veuen els inicis del patí. El patí neix a començaments del segle passat, 1890. El Museu Marítim té litografies de 1890,
com una necessitat popular de tenir un artefacte per sortir a mar obert, sobretot de la natació Barcelona i les costes de Badalona i Barcelona sobretot, i neix per sortir a mar obert, ja que el litoral està doncs, molt brut, i aprofiten de fer un artefacte amb dos flotadors, un estable amb dos flotadors units per bancs, i a partir de llavors posar el nedador allí a bordo i sortir a mar obert, mar net, i allí poder nedar amb garanties i seguretat. Tot això a poc va evolucionant, i del 1900 al 1910 aproximadament ja li s'ha de començar a posar a la càmera primer, i tinc el Llorenç Mateu, que també és un destacat patinaire i d'aquí de... I si us hi fixeu, aquí ja és el primer dels primers elements de patir. Els segons ja van ser uns elements on hi van incorporar un rem davant fix, i fins i tot n'hi havia davant mòbil, i a partir d'aquí, cap al 20, ja li posaven les veles aquestes, les veles cangrejes, similars a les de l'Optimis, dels 20 als 30. Els 30 als 40 van canviar la cangreja per la Marconi, i a partir del 40, l'any 42, per ser més exactes, van unificar tots els models de patins. Heu de pensar que en aquella època els patins, cadascú feia el seu, i a l'hora de competir molt just no havia de ser. Tot això va evolucionar molt cap a la competició cap a l'any 40 més o menys, i l'any 42 es va decidir anar a i que tothom que volgués participar en la creació del prototip del patí podia participar. I un dels que van participar va ser els germans Murger, originaris de València, per això aquesta petita xitxeta que tenim posada allí, perquè els germans ja van baixar cap allà, i va guanyar el Murger. Els germans Murger és el patí que tenim al darrere a la paret, que fins i tot, no sé si ho veieu, que té un petit timó allà al darrere. Al començament els Murger li van fotre el timó, després se'n van donar compte que sense anava millor. I al davant en trobem un, que aquest ara se'n va cap al museu, que l'hem trobat amb un graig de Masnou, que és un patí del 20 al 25, més o menys. És un patí, un híbrid, en el qual aquest patí podies anar de peu. Si us hi fixeu allà a la dreta hi ha els rems, i un és un rem llarg, l'altre és un rem curt en assentat, l'altre és un que està partit, que suposo que també havien atracat, i que t'han assentat, i després per últim hi ha el banc mòbil que el tenim allí. Ara estem en procés de restaurar-lo, netejar-lo una miqueta, no restaurar-lo massa, sinó que creiem que amb això serà netejar-lo una miqueta serà suficient, i a partir d'aquí s'anirà a la façana del museu. I aquí tenim la vela que està en bon estat, i després el braç del museu que podríem trobar aquest drap, però no crec que sigui això d'un patí, és molt dúctil i això. Des de l'any 42 fins a dia d'avui el construïm més o menys igual, no? I aquí, no sé si es veurà, però aquí sota hi tenim les puntes, no? Hi ha el que seria la lluç, que és aquesta més groguota, i després hi ha la cajú, que és aquesta d'aquí. I aquesta més aquesta, i fem les parts de les bancades, quilles i rodes. I després amb el contraxapat marí, que és aquella xapa que tenim allà, i fem el que és els laterals i les cobertes. El contraxapat de la coberta és de 7 mil·límetres i el dels laterals és de 5 mil·límetres. Tot això ho fem aquí dintre. Ara aquí en tenim, aquest és de reparació, aquest és de Sant Antoni, aquest és de Lloret, el nom de Santa Fulla, i avui n'hem tret dos, un ha anat a Torredembarra i l'altre ha anat a Badalona, no? Sí, Badalona. Bé, i això és, diguéssim, la part de reparació i acabats del macros, i aquí dintre hi ha el que és la part de fusteria. Si entrem, aquí la cobertura és una mica fluixa, però a veure... Sí, us veu? Posar la llum. Aquí tenim el motlle tradicional del soler. Una mica de motlle heu vist, no? Sí. Doncs allí el motlle tradicional aquell era el motlle del senyor Soler,
que se'l va inventar a Badalona, al carrer del Mar, per això també hi ha tanta afició a les platges de Badalona, i això va ser cap als anys 60, finals dels 60. Aquest senyor amb aquest motlle va estar construint patins uns 25 anys, després va fer cap al senyor Ramon Huertas, que va... I després, per últim, el 2010, que jo venia de Torredembarra, del club marítim de Torredembarra, vaig sortir d'allà i vaig agafar el relleu del Huertas de Palau de Plegamans. Després, estant allà a Palau de Plegamans, vaig estar el 2010, del 2010 fins al 2015, i Palau de Plegamans, home, és un poble dur. Si no hi heu anat, bé, jo no sé, potser no us perdeu massa cosa. Ara hi haurà algú de Palau aquí, no? Però no és el lloc per fer patins, no? Llavors vam créixer i vam intentar aconseguir aquesta concessió, la vam aconseguir al final, i com molt bé deia el Víctor al començament, és un club bastant, tenim 3 potes, una d'elles és la part esportiva, que l'hem treballat bastant aquests últims anys, un club que té 6 anys, i res, i ara mateix el club té al voltant d'un centenar de patins a fora de l'esplanada, vestidors, serveis, oficines, molt justes, el just i necessari per la pràctica de l'esport. I per últim, el segon és la drassana, que és aquesta part on combinem la zona d'acabats i la zona de construcció que és la fusteria. I després sí que tenim un restaurant que ens ajuda una mica a finançar tot el que ens va costar l'obra. I bé, no sé, què més explicar-vos? Ja crec que ja m'he passat, no?, de minuts. Aquí no pressionem a ningú amb el rellotge, de moment, tenim marge. Perfecte, Rafael, doncs gràcies per aquesta primera presentació així en vídeo oral i bueno, si et quedes aquí amb nosaltres, si pots seure, seu a alguna bancada i passem la paraula en el Ricard. El Rafael ens ha presentat el que és l'embarcació, les entranyes de l'embarcació i del seu taller, del seu club, una mica d'història, i passem la paraula al Ricard. Molt bé. A mi quan em van demanar aquesta xerrada, primer gràcies evidentment a tots els organitzadors, perquè sempre és bo, a mi m'agrada sempre, doncs és bo parlar del petit, concretament, no? Jo vaig tenir la sort, concretament, de que a través del meu germà, no sé si el coneixeu, Manel Pedreira, li van demanar amb ell que fes un llibre del patí, una editorial Paido Tribo, concretament, li va demanar que fes un llibre del patí. El meu germà, que no és patinaire, és valer de tota la vida, però no és patinaire, em va passar, diguem-ne, el testimoni, i llavors jo em vaig plantejar, jo coneixia concretament un llibre que és un clàssic, que suposo que tots el coneixeu, i si no, doncs ara l'haureu conegut, és el llibre del De Porter, concretament, del Guido De Porter, de Palamós, concretament, que és un clàssic de l'any 1974. Quan em van plantejar això del llibre, jo vaig dir, home, però si de llibre ja en tenim un, concretament, per què no en fem una reedició? I vaig anar a parlar amb el Guido De Porter per si volia fer una segona edició, doncs, diguem-ne, corregida i augmentada i tal. I em va dir que no, perquè estava fent una altra cosa i estava escrivint una altra cosa, i em va dir que ens cedia tots els permisos i tot, entre altres coses, per si volíem fer un altre llibre. Llavors, el llibre que vaig fer, concretament, que és aquest llibre que veieu aquí, concretament, que es diu Navegando en Patinavela, perquè aquesta editorial és Paido Tribo, és edita en castellà, edita molts esports, és una multiesportista, vull dir, té, no sé si 200 o 300 referències de diferents esports, concretament. Quan se'm va plantejant a mi, i se'm va acudir que en lloc de fer-lo jo tot, faríem un llibre coral.
Un llibre coral vol dir que a partir d'un guió de diverses parts, doncs, que aquest llibre jo el demanaria que l'escrivissin doncs, diverses persones. No us explico la història perquè quan fas una cosa tu sol és una cosa i quan has de convocar 8 persones doncs us ho podeu imaginar, però jo estava molt, diguem-ne, molt emparrat en que com que la vela té especialitats, concretament, doncs que cada especialitat doncs, l'agafés una de les millors persones de l'especialitat. Diguem-ne, aquest llibre, si el busqueu, concretament està a internet, entre altres coses, doncs té una participació, diguem-ne, que jo em vaig dir aprenent a navegar a vela, que és l'escola de vela, però després, com que estàvem en època en la natació i a Badalona i a tot arreu de regates, doncs té una part de regates. Aquesta part la vam encarregar després de fer una ronda i tal a l'Anna Pujol, concretament, que és una de les guanyadores de tot, concretament, té tots és una persona habilidíssima i a més en el camp de l'esport és la seva professió, entre altres coses. Després té una part que ens ha explicat, entre altres coses, el Rafael, però llavors aquest llibre és una mica anterior al Rafael, de la construcció, entre altres coses, que llavors la va escriure el Ramon Huertas, jo li vaig demanar, concretament. La vela és una altra de les parts, concretament, que li vam demanar en el Jost de Porter, de Veles de Porter, concretament, que és també un clàssic, entre els velers que tenim, doncs és un dels clàssics. Hi ha un altre capítol que evidentment no es podia obviar en un llibre així, que és el tema de la història, i li vam encarregar també un clàssic, que és el Joan Comas Juncosa, que és bastant extensa, 40-50 pàgines, les regles de la classe, del Jaume Llobet, i també vaig incloure un capítol que era per animar la gent que volgués fer una escola de patí, d'escola de patí a vela, concretament, que el va fer el meu germà, el Manel Pedreira, entre altres coses, doncs, que ha fet escoles de windsurf, escoles de 420, de 470, etc. És a dir, és un llibre que està fet... No us explico com va ser la coordinació de tota aquesta gent, entre altres coses, perquè va haver-hi gent que me'l va dictar, em va dir que ell no l'escrivia, hi ha gent que me'l va, no diré aquí concretament, que me'l va donar escrit a llapis, entre altres coses, hi ha altra gent que jo el vaig fer a casa seva, entre altres coses prenent notes i tal, i hi ha altra gent doncs, que me'l va donar fantàsticament redactat i no va fer cap mena de falta de fer res. Per tant, diguem-ne, de totes aquestes parts, entre altres coses que té el llibre, jo vaig intentar que fos útil una mica a tothom, des de la persona que comença, que està molt ben detallat, entre altres coses, i molt ben explicat, d'un professor i un alumne que tenen un diàleg i van aprenent a fer patins, fins, evidentment, la regata i altres coses. En la part, diguem-ne, del Ramon Huertas, evidentment, hi ha algunes fotos de les que ens ha ensenyat el Rafael, perquè, diguem-ne, els motlles que ell té, doncs en aquell moment els tenia el Ramon Huertas, concretament, i també és molt explicatiu i, a més, té la gràcia de totes aquestes coses que estan escrites. És a dir, que te les poden explicar una sèrie de gent, però si està escrita et pot agradar més o menys, però realment es pot seguir. Vam intentar que fos el més clar i el més didàctic possible, perquè això ens ho va demanar l'editorial, perquè evidentment aquests llibres es pretén que siguin de divulgació, no per especialistes, concretament, i em sembla que ens va quedar un llibre molt potable i molt llegible i, diguem-ne, jo us el recomano
majoria dels clubs, quan ve Setmana Santa, jo cada any faig un recordatori, concretament del llibre i tal, en el secretari del club, perquè el tinguin present i els puguin fer arribar com a mínim la informació doncs, a tots els patinaires, en els clubs de patinaires, evidentment, els clubs de vela que tenen patins, que els tenim totalment localitzats. Doncs això és el llibre, concretament. El llibre, quan heu rebut la convocatòria, diu que sou l'autor del llibre, això l'editorial també ho volia fer, concretament, però com que el llibre és coral, en realitat jo el vaig escriure una part i a més el vaig coordinar i editar, perquè a les editorials se'ls té que donar doncs, un llibre escrit, corregit, etc. aquestes coses, i els 8 autors doncs, vam haver una mica d'unificar criteris, de veure això, i aquesta una mica va ser, no una mica, totalment va ser la meva feina que vaig fer, diguem-ne, amb molta il·lusió, perquè fer un llibre del patí, en els que naveguem en patí, doncs és realment tocar el tema que coneixes i d'això es tracta. Doncs aquesta és tota l'explicació que jo volia fer i si voleu més, diguem-ne, més precisions, jo tinc el llibre aquí al costat i us el puc i podem explicar el que vosaltres vulgueu d'aquest llibre i que nosaltres sapiguem. Perfecte. Bueno, doncs molt bé, gràcies Ricard. Bueno, tenim ara mitja hora llarga per obrir el debat entorn al que vulgueu, no? Qui convoca, i del patí, bueno, es podria parlar molt des de diferents perspectives, no? La tècnica es sorprèn per la gent que no coneixen el patí. Com és possible que no té timó? Aquestes preguntes clàssiques que la gent fa, i no té orsa, o sigui, des del punt de vista de la tècnica, les particularitats que venien a parlar, la seva polivalència, no? Una embarcació tranquil·la, lleugera, senzilla, per jeure i sentir el trencall de l'aigua, o esportiva, competitiva, canyera, per anar penjat, no? És a dir, és molt polivalent. És una embarcació tradicional, catalana, no? Catalana per un cantó, i tradicional, de fusta. Ara hi ha la incorporació de la versió en fibra, no sé si d'això hi ha debat, suposo que hi haurà els que estan a favor i els que no veuen tan bé. Bé, en definitiva, hi hauria molt que parlar. Qui convoca aquesta xerrada és una entitat que ens dediquem a temes de patrimoni, no? I estem treballant amb les barques de vela llatina, però altres tipus d'embarcacions. I és un sector que tenim dificultats, de vegades, de sobrevivència, no? Perquè són embarcacions velles, que tenen manteniment, i aquest manteniment és car, i que després l'emplaçament d'aquestes barques, no tothom té port, i les platges sabem les dificultats que hi ha per tenir platges, etc. O sigui que des del punt de vista de patrimoni, les embarcacions que són majoritàries en la nostra federació tenim moltes dificultats. Hi ha el tema del relleu generacional, que la vela llatina doncs, la gent és gran. Després també hi ha el tema de gènere, que hi ha poques dones, majoritàriament són homes, etc. I jo escoltant-vos, amb el patí, malgrat ser una embarcació tradicional, i per això esteu també en la federació, tots aquests problemes els teniu o resolts o ben orientats, jo crec. Jo crec que és una embarcació, per les seves característiques, doncs el manteniment tampoc té els requeriments de les altres, no? Però jo crec que és una embarcació que ha sigut capaç de sobreviure en el temps i projectar-se i millorar i créixer. Hi ha gent jove, hi ha dones, hi ha la vessant competitiva, no? Perquè en el sector de la vela llatina només és el slow sailing, i en canvi amb el patí hi ha la vessant competitiva i això potser també afavoreix la incorporació de gent jove i la persistència, etc. Bé, no ho sé. Per tant, per un cantó formeu part de la família del patrimoni marítim i per altra part sou un sector que ho teniu bastant ben orientat. Jo crec que amb vosaltres la crisi no va, vaja.
vist des de nosaltres. Els que esteu a dintre igual considereu que sí, però no sé com ho veieu, però us veiem bé, nosaltres us veiem bé. Però bé, obro els ponents si voleu dir alguna cosa, i si no la resta de participants, benvinguts tots i també podeu fer. Bé, jo amb això que deies, no? que tenim salut, has fet un parell de comentaris, un és el de la salut que tenim, això ho comparteixo amb tu, no? Perquè vull dir, una drassana aquí al país que estigui construint, doncs nosaltres fem al voltant d'uns entre 25 i 35 barcos l'any. Els anys bons fem 35 barcos i els anys dolents en fem 20, no? Però més o menys fem una mitjana d'uns 25-30 barcos l'any. Jo crec que hi ha molt poques drassanes arreu del país que facin aquest número d'embarcacions, no? I que si això ho multipliques pels 10 anys, hòstia, nosaltres fotem a la sorra 250 barcos en 10 anys a la sorra, clar, això són molts barcos. I la salut, el Patí és un trasto que no només és una embarcació per navegar, com bé dèieu ara en competició i tal, que hi ha molta gent que té un Patí per navegar per lleure, no? I a nivell de vela lleugera hi ha poques embarcacions, poca gent té un 470 per sortir a navegar per lleure, un 420, un Làser o un Europa o qualsevol. En canvi el Patí doncs, té aquesta simbiosi de que hi ha molts clubs doncs, que tenen aquesta embarcació en allà i que gràcies a aquesta embarcació doncs, hi ha un voltant d'economia social, feina, no només vivim nosaltres del Patí, no? Sinó que hi ha una comunitat al voltant tant social com laboral com econòmica que també, no sé, crec que també l'hem de posar en relleu, no? No només per la drassana i l'èxit del nostre club, sinó a nivell general, no? Quan hi ha coses que no van bé, doncs sempre estem acostumats a dir-ho, però quan hi ha que van bé, doncs, hòstia, també ho hem de dir, no? I el Patí crec que és una d'elles, hòstia, i que és un element de cultura nostra que l'hem de potenciar. Sí que la part negativa és el tema de costes, les platges massificades que estan doncs cada vegada més enfocades al banyista i al platgista i no pas a l'activitat esportiva, no? I aquí sí que és una cosa on l'administració patina una mica, no? Però bueno, ho deixo, que si no m'enrotllo. Continua. Efectivament, el tema de costes, la llei de costes sí que ha estat una amenaça per molts clubs i per tant per l'embarcació. Abans d'intervenir la gent que s'ha anat sumant, Ricard, volies dir alguna cosa? No, jo només volia comentar, apoyant el Rafael, que jo cada any, a partir del llibre, concretament, diguem-ne, envio un correu electrònic doncs, a tots els diguem-ne, clubs de la costa que els hi pot interessar el llibre, concretament, que per això ho faig, però això em permet doncs, establir com a mínim una vegada a l'any un contacte doncs, amb 40, 50, 60 clubs de la costa o més, concretament, perquè ara estava intentant recordar el número de trameses que faig, però entre altres coses les tinc en aquest mateix ordinador i en fi, és millor no tocar-lo, concretament, però vull dir que està molt estès a les costes i sobretot per mi té un avantatge que és per la qual jo me recordo que fa també molts anys, quan era molt més jove, doncs vaig entrar en el Patí, que té la gràcia de que la vela normalment la comencen els nanos, la segueixen els que volen competir amb el 420, el 470, el Làser, l'Optimis i qui sigui, però arriba un moment que la gent ho deixa, concretament, i això que molta gent ho deixa, no? En canvi, el Patí, per mi, i d'altres coses, i per molta gent, jo soc del Club Natació Barcelona, com sabeu, doncs el Patí jo tinc la definició, per mi, que és un artefacte per gent gran, per gent gran a partir dels 30, 35 i tal, que té l'avantatge, entre altres coses, primer, que, diguem-ne, o els agrada o no els agrada, i si els agrada ja està, i si, entre altres coses, i a més, si els agrada, com que són gent més gran i que ja treballa i que té la vida concretament doncs, més o menys solucionada, doncs que a més el pot pagar,
perquè esclar, quan es comença a navegar de petit i tal, el que t'ho paguen són els pares. I arriba un moment doncs, que els pares diuen prou, i no només el moment que els pares diuen prou, jo crec que els nanos arriba un moment que també tenen altres interessos i tal. En canvi, els interessos del petit, quan un l'agafa doncs, als 25, als 30 o als 35 anys, la cosa ha canviat. És un altre tipus de barco que diguem-ne, no és un creuer, que també la gent del creuer també és gent gran i una mica en el mateix sistema, però és un barco de vela lleugera, entre altres coses, que té un públic que quan l'enganxes una mica, no diria que és per la vida, però és fins que jubila, perquè, vull dir, ens passa, fins que ja no pots ni pujar-hi, entre altres coses. I esclar, i això és important, i això passa aquí i passa en molts barcos a l'estranger i a França, jo en conec a Anglaterra i tal, i el Patí, doncs que l'hem creat aquí i ha seguit aquí i tal, doncs entra dintre d'aquests vaixells, entre altres coses, que la gent el que li enganxa doncs és per la vida. És per la vida. I esclar, això doncs per la classe i pels constructors i pel que sigui, doncs jo trobo que és important, entre altres coses, que un esport pugui tenir aquesta continuïtat. Només volia comentar això. Sí, sí. Molt bé. Sí, sí. Li coneixia molts atributs en el Patí, els he viscut, però ara vaig xerrant encara n'hi veig més. Realment això es tracta. Home, doncs encara... Mira, en tinc un ara justament aquí que potser t'aniria bé, Víctor? Sí? Ja ens veurem. Tens el Xavi Terrissé al costat, no sé si ha marxat. Sí, és un fidel dels nostres aquí. He de canviar-s'ho jo, Xavi Terrissé, no sé si és president de l'Associació d'Amics de Calella, Soc amic també, soc president i amic. President i amic de la gent de Calella de Palafrugell i patinaire. Bueno, doncs escolteu, la resta que esteu aquí, que us heu anat connectant, si algú vol intervenir amb càmera oberta o feu la seva intervenció, vivència que hagi pogut tenir amb els patins, coses que es puguin explicar, hi ha coses que a vegades no es poden explicar. Víctor, tinc una pregunta. A mi m'ha sorprendre molt aquesta polèmica entre el de patí de vela, patí català. Em va donar una mica la sensació, perdoneu, els patinaires, com que renunciéssiu una miqueta a aquest fet tan nostre. El patí és fill de Catalunya, és fill de Badalona, fill de les platges del barcelonès. Vull dir que sembla com si ens fes un cert reparo, una certa por, dir que és un vaixell originari i oriünd del nostre país. Si no, d'on ve aquesta polèmica? Quina és aquesta polèmica? Me la podeu explicar, sisplau? Vinga. No, perquè la cosa va ser aquesta, que ell, amb tota la bona voluntat, va posar a xerrar el patí de patí català. I uns quants em van dir, escolta, cuidado, que hi ha tot un debat a darrere, i quan vam fer difusió del primer cartell, alguns ja van reaccionar i van agrair molt el canvi. O sigui, que ens podríeu dir per què aquesta polèmica, per què no patí català, per què se n'ha de dir patí a vela? Bé, Ricard, no sé si tu, que tens més anys al patí... No, jo la veritat, ara ja estava pensant, a veure, la meva idea és que és bastant ambivalent. Si haguéssiu posat patí català, doncs a mi m'encanta. I si es posa patí a vela, doncs a mi també m'encanta. Jo, diguem-ne, no soc tant de la seva, i també ho puc dir perquè també és veritat, i respecto el que li vulgui dir patí català, doncs que li digui, i que el que li vulgui dir patí a vela, que li digui. Jo no tinc, diguem-ne, una preferència especial. No sé si el patí, com que també es ven a fora de Catalunya, doncs algú vol fer aquesta distinció, però jo, per part meva, sempre li he dit patí, entre altres coses, sempre li he dit patí català, entre altres coses, no? Però també patí a vela. Vull dir, jo no hi tinc cap mania amb això.
Bé, jo que també ho visc una mica, a mi la veritat és que el nom d'alguna forma més indiferent, però sí que el que deia en Jordi ara, potser jo podria reafirmar una mica, no? Que el fet de que l'embarcació es vengui més enllà sí que provoca alguns mals entesos a la flota andalusa, per exemple, no? A la flota andalusa, quan apareixes allí amb un patí català, no? La correcció és el moment, no? La veritat, patí català, patí de vela, patí vela, al final és el nom que té. Jo crec que el busques a la Wikipedia et surt patí de vela, jo soc de la ceba i a mi m'és igual el català que el de vela. Supervisor el vicari Cullerada. Endavant, Toni. Bona nit. Jo m'agafa de sorpresa que em diguem patí català i patí a vela. Tota la vida, de sempre, inclús la Viquipèdia que acabes d'esmentar, n'ha dit patí de vela. Patí de vela. Correcte. I no hi ha hagut altre nom. Esteu inventant ara aquí. Jo no soc patinaire, però em fa moltíssima il·lusió soc navegant, sí? Quan navegant per la costa veig patins. Em fa molta il·lusió. Potser les meves arrels familiars sampolenques doncs potencien aquesta il·lusió, però és un goig enorme i un respecte que veig que els navegants tenim als patins. Quan passejant pel Maresme o pel Baix Empordà, trobem patins, sempre se'ls cedeix el pas, se'ls vigila, s'està atent a la maniobra que han de fer, perquè, a part de ser més ràpids, sempre són una satisfacció poder-los contemplar. L'esforç del patinaire, mullant-se el cul, és una cosa deliciosa. Però en direm patí de vela, Sí. Vinga. Jo si em deixeu només, ara que parlàveu de la Viquipèdia, la tinc aquí davant i diu patín de vela. También, la primera palabra diu, patín de vela, también conocido como patín catalán. És una classe monotipo i tal, vull dir que primer diu patín de vela, perquè és en castellà, evidentment, però immediatament també diu también conocido como patín catalán. I està d'allò, i està en castellà, vull dir que estic llegint exactament el que diu la Viquipèdia, que la tinc aquí al telèfon. Però també hi ha una versió catalana que diu patí de vela. És possible, no sé. Jo és la primera que m'ha sortit i també llamada patín català. Un afegitó, sisplau. Un afegitó que seria... Teniu present o teniu clar que el patí català és un vaixell que avui dia podem considerar com a patrimoni nostre? És a dir, que l'hem incorporat en el reguitzell, en el llistat, en l'inventari de vaixells considerats patrimonials. Tant és que ara la Federació Catalana per la Cultura i el Patrimoni Marítim, que farà presència a Pasaia, en el Pasaia Itza Festivala d'aquest any, el mes d'abril, si no recordo malament, mes de maig, si no recordo malament, i porta 6 patins en allà. I la veritat és que allà gent de mar tenen una expectació brutal per conèixer aquest, com deia vosaltres, aquest artefacte de navegació. Bé, em farà 5 cèntims d'això, Jordi, dels patins que no sé on s'han de portar, ja en parlarem en tot cas, però jo voldria fer un apunt al que deia l'Antoni, no? Que és una mica, i faig referència a la salut que té l'embarcació, no? L'Antoni deia que, hòstia, quan surts a navegar, és que no trobaries cap dia de l'any que si vas del Cap de Creus del Delta de l'Ebre, sempre et trobaràs un patí navegant. Sempre n'hi haurà algun. Si tu tens la possibilitat de fer-ho tot això en un dia, segur que a l'aigua sempre et trobaràs un patí de vela, o un patí català. O 20. Avui eren 20. Sí. Molt bé. Què més? Xavier Pellicer, els del Crell de Palafrugell, què dieu? Com ho teniu per anar a les formigues amb el patí? Com esteu per allà?
Ja no tenim platja. A Palamós. Jo vaig començar a Palamós. Fa 20 anys vaig començar amb el patí a Palamós. Després amb la Jamaica i a Calella ho tinc malament. O sigui que és clar Bueno, que... tinc malament, tinc la Jamaica que canvio per un patí. Perdoneu, voldria fer una rectificació, no és a Palamós, és Sant Antoni de Calonja, Sant Antoni de Calonja, no Palamós. Sant Antoni, correcte. Sí, ho heu dit diverses vegades, i si hi ha algú de Sant Antoni que després veu aquesta gravació, s'enfadarà i molt. No, m'he equivocat. Bueno, ells una mica, Xavi, doncs una mica aquest perfil és el perfil de regatista que tenim, no? Un home ja fet i dret, que probablement molts d'ells, no, els agradaria, bueno, fins i tot ells sí que té la Jamaica, no?, que és una embarcació ja amarrada en un port i tal, però molts d'ells es podien permetre el luxe, no?, de tenir un veler de 35-40 peus amarrat en qualsevol dels ports que hi ha per aquí a prop, però en canvi prefereixen tenir un patí, no? Un patí perquè el cost del patí i el mono de l'aigua i la regata doncs te'l treus amb això, no? I no necessites doncs fer una inversió que et deixes un ronyó a vegades amb una embarcació, amb un amarrament, amb un manteniment, i que després doncs ho compenses amb l'oci que et dona o amb els gaudis que et dona, i no són els que realment hi poses, no, allí amb calés. En canvi el patí, doncs ostres, nou, tenen un preu de 8.000, entre 8.000 i 9.000 euros en funció de l'acabat, i que mai recomanarem començar amb un patí de 8.000 euros nou. Sempre et recomanarem començar amb un patí de segona mà, i l'accés en qualsevol dels clubs de Catalunya, les varades són de, com molt, 70-80 euros al mes, que vull dir que no és cap ronyó, no? I l'accés a l'aigua és molt fàcil amb això. I després, si vols fer el salt a l'alta competició, campionats de Catalunya, campionats d'Espanya, campionats d'Europa, tal. Justament avui, que quan he acabat la meva presentació amb vosaltres, he fet una fugida ràpida perquè estem presentant el campionat d'Espanya a Formentera, que el fem per Setmana Santa i el fem aquí al club, que ara tinc una 50ena de patinaires aquí, no? I bé, que tenim tots els ventalls. I talleu-me. Una cosa molt maca que fan alguns patinaires, no sé cada quan, aquesta volta a Menorca, no sé com està aquest tema, acompanyats pel Santa Eulàlia. Sí, Víctor, també, la culpa d'això també és meva. Explica'm què consisteix aquesta vegada a Menorca, la volta de Menorca, acompanyats pel Santa Eulàlia. Bueno, el pernil, saps què és un pernil? Un pernil? Sí. Doncs qui em dona un pernil a mi pot venir a la volta a Menorca? No, és conya. No, però és una regata que fem cada 2 anys i que hi anem 10 participants. Vull dir, la illa, com molts suposo que la coneixeu, si no tots, fem la volta a Menorca, sortim de Maó, Esgrau, Fornells, la Vall, Cala Galdana, Cal Emporter i Maó. La part nord és complicada, llavors no podem anar amb una 20ena d'embarcacions i una 50ena d'embarcacions, sinó que hem de limitar-ho, no? Per qüestions de seguretat, salvament i de més, i llavors només anem 10. I aquests 10 doncs, són 8 regatistes classificats que fem amb una regata classificatòria prèviament aquí al club, i llavors hi convidem un andalús i un belga, que són les flotes doncs, on hi ha, més enllà de Catalunya tenim més flota. Bé, i aquests 10 doncs anem allò, enredem al museu, que ens deixa el Pailabot, i amb el Pailabot i els 10 patins doncs anem a fer la volta a Menorca en plan doncs molt auster, dormint a les platges, el Santa Eulàlia ens fa de magatzem, cuinem a bordo i dinem doncs bonament on podem, si arribem, i si no arribem doncs ens quedem a mig d'alguna cala que no havíem de ser-hi i dormim sota els patins, i bé, és una aventura diferent de les que doncs, normalment els patinaires fem, no? A part d'això també
sí que m'agradaria dir que hi ha patinaires també que van una mica més enllà d'això, no? Per exemple, tenim dos navegants, un d'ells és un navegant insigne, que és el Didac Costa, que és el primer català que ha fet la volta al món en solitari, que és la Vendée Globe, i ell, amb un patí, va arribar fins a Roma, costejant. Però després en tenim un altre, que ara també està en un projecte, que és la Globe 580, que és un projecte de la volta al món per escales, aquest sí per escala, amb un barco d'autoconstrucció. És un Globe 580, per si ho voleu buscar per internet, i hi ha 3 catalans, 2 d'ells patinaires, que és el Jordi Mateu i l'Ignasi Sacristà, però l'Ignasi Sacristà, abans d'encigalar-se amb això del Globe, va arribar fins a Ítaca amb el patí. Sí que és veritat que Itàlia la va creuar per dalt, quan va arribar a Trieste va creuar per allà dalt, però des d'allà d'això es va fer l'Adriàtic i va arribar fins a Ítaca. Vull dir que hi ha aventures que Déu-n'hi-do. Sí, el cas de l'Ignasi Sacristà el coneixem bé perquè va sortir de la platja, tenia la barca a tot drap, precisament a Sant Pol, i li vam donar la sortida el mes de maig, em sembla que sí que va sortir, i ho recordem molt bé, sí. Sí, efectivament, una altra dimensió del patí, no? Anar-se'n a Ítaca 3 o 4 mesos, no sé quants hi va dedicar, i va ser apassionant aquella experiència que ell descriu, sí. Molt bé. Alguna cosa més? Anem arribant a l'hora de finalització. Bé, a mi si em permeteu... Digues. Aquests que tenen la pantalla amagada, a veure, que se vean les cares, que aquí només... Jo aquí només en veig 1, 2, 3, 4, 5, entre altres coses. 6, perfecte. Doncs, 7, perfecte, molt bé. En aquest moment som 12. Hi ha hagut moments que hi havia més gent, però en aquest moment som 12. Home, haurien de ser 12, perquè el número que aquí em surt són 12. Ei, l'Òscar, perfecte. No, home, vull dir que si voleu fer preguntes, com a mínim, que se'ns vegi la cara, no? Vull dir que ja que estem lluny, tots plegats, doncs que se'ns vegi la cara, no? Molt bé. Doncs, jo no sé si em sentiu, em sembla que sí que em sentiu ara. Sí. També becària és poc coneguda. També becària és poc coneguda. Escolta, jo, en primer lloc, tinc que agrair el muntatge que heu fet avui i sobretot també al Víctor que l'hagi, bueno, el Jordi perquè és l'organitzador de totes, i al Víctor perquè l'hagi moderat, perquè a mi m'hauria estat molt més difícil parlar del patí. He patinat moltes vegades, però mai amb un patí, o sigui que no és ben bé, la meva escola no ha sigut aquesta, no? Ha sigut a vegades algunes altres. Però jo crec que com a patrimoni ens interessa molt que el patí sigui i crec que tots vam estar molt contents quan vareu acceptar d'acompanyar-nos en l'aventura aquesta de mantenir, de tirar endavant tot el que és patrimoni marítim i fluvial. Com a badaloní també hauria de reivindicar que sempre la gran discussió, heu plantejat la discussió de si s'havia de patir carregada de vela, l'altra gran discussió és de veure si el patí ha nascut a Badalona o no ha nascut a Badalona. Sant Adrià, Pere, és de Sant Adrià. Si ho posem entremig em semblarà molt bé, no? Però vull dir que és bo tenir aquestes polèmiques, perquè d'alguna manera ajuden a donar vida a totes aquestes activitats que jo crec que és el que més necessiten. No? Per tant, agrair-vos que ens hàgiu volgut acompanyar, agrair molt la presentació que ens heu fet avui, que ara jo crec que ens serveix com per entendre una mica més i saber que tenim una opció també del patí, no solament perquè la gent gran hi pugui navegar, sinó perquè la gent jove s'hi arrenqui. Estic d'acord amb el Víctor, que crec que una cosa que nosaltres busquem sempre amb el que és la vela tradicional o amb la vela llatina, que és el nucli més fort de tot el que és la part de la federació, vosaltres en aquest tema el teniu resolt i ens agradarà molt que ens ajudeu a resoldre'l. De fet, el Jordi podria explicar aquí que tenim una iniciativa d'intentar moure regates de rem i vela, que això ho estem mirant de fer ara,
i potser quan ho tinguem més o menys en marxa, el primer grup de persones a les que ens hem d'acostar són les que realment en aquest moment navegueu d'una manera més propera a l'aigua, que és el patir. No? De manera que tot això jo crec que és el que hem de venir d'articular, perquè al final el relleu aquest hi sigui, perquè tothom navegui, perquè la gent descobreixi el mar i les possibilitats que ens dona el mar que tenim aquí, i aquest és una mica, jo crec, l'objectiu que tenim com a federació. O sigui, aquí és allà on ens barallem i crec que ens hi barallem tots plegats i no ens hem de considerar res més que aliats per aconseguir-ho. Aquesta és una mica la idea. I això és l'únic que volia afegir al final, agrair-vos a tots doncs, que això hagi sigut tan viu com ha sigut. Com heu pogut observar, qui ha parlat és el president, per qui no ho sapigués. Ho sap tothom, cap problema. Però de totes maneres el que té valor és el que ha explicat el vicepresident, que és el que coneix aquest tema a fons i res més que això. Molt bé. Perfecte. Entre president i vicepresident, un tàndem, escolta, guanyem totes les guerres. Molt bé. Doncs escolta, president, gràcies per les teves paraules. Gràcies, Jordi, per la teva capacitat organitzadora, als ponents per haver acceptat, Ricard i Rafael, de forma àgil la invitació, i a tots els assistents, patinaires i no patinaires, per haver participat aquest divendres de debat.